I ho veiem a l'inici de l'informatiu. Avui, 21 d'octubre, és el Dia de les Verges i a Mallorca s'ha complit un any més amb la tradició. I així ha començat la festa que avui de matí han fet a l'Escola del Sagrat Cos de Palma. Els nins han cantat aquesta serenata tan tradicional i les nines l'han escoltada des de les finestres. Ha estat el sus per la celebració de les Verges, després l'intercanvi de regals. Els al·lots han regalat les roses i les nines els han compensat amb els dolços del dia, els bunyols. Tot i que anaven amb les mans ben plenes de flors, han estat capaços tots d'agafar les postres. De bunyols n'hi havia de tota casta, de vent, els més autèntics, però també de nata i xocolata. Un any més les Verges han endolcit el dia a les escoles de Mallorca.